Hola. Déu vos guard. Hola, carinyo, ja veig plegaus. Hombre, Josep Lluís, vols quedar-te a sopar? N'hi ha pescadit frit. No, dona, no, moltes gràcies, però és que avui vaig de bòlit, Bé, Pepe, recorda't del que hem parlat, T'has d'esforçar més amb el català. Amigo Carot, si ja m'esforço, però jo tinc el problema dels pronoms febles, que és això com la circuncisió, que si no te la fan de petit, de gran ja... A poc a poc, home, a poc a poc. Molt bé. Bé, us he de deixar, Vinga, Ale. fins demà. Bona nit. Adéu. Amor, frisava ja per veure. Les guspires de la meva passió eren visibles des dels cims del Canigó. Josep. Digues-me, Pitu? Pito. La teva absència és el meu dol. Com em deleixo per bescanviar els nostres fluids. Ara, aquí mateix, tot rodolant per terra. Però no pot ser. No, perquè no estem sols. Què? Han vingut a veure't els teus nebots des del poble. Oh, el poble, Catalunya endins, plena de gent noble, ferrenya i soferta. Nebots, veniu aquí i estrenyeu el cos del vostre oncle. Mailets, quin goig de veure-us. Ves que te'n vas anar, la tristor ha fet niu a tota la comarca. El don s'escampa pels prats i les ànimes. Així si és per Catalunya, però oblidem la tristor i cantem les alegries. Anem a sopar? Bueno, No diguis barbarismes. Això no li agrada a l'oncle Pitu. Has de dir bé, o en qualsevol cas, la variant balear idò, acceptada per l'Alcover Moll. Estimats, minyons, el sopar ja és a taula. què hi ha? Què voleu que hi hagi? Escudella i carn d'olla. Que bé! Socors, Pitu. És la Generalitat. Dissimuleu. Sí. Jonathan, que comer pollo. Sí, buenas noches. Sí, yo mismo. Valen. Demà s'ho diré al carro. Amor, com pots portar aquesta doble vida? No sé. Els has de dir la veritat, has de sortir de l'armari. Els has de dir que ets un català RH negatiu. No sé, però ho faig per Catalunya. I la societat catalana encara no està preparada per tenir un president català.